Al llarg de la seva història, Empúries va tenir diversos ports, no només un, sinó diverses àrees portuàries. I avui nosaltres ens trobem aquí a la ciutat grega, que és el que conforma el gruix dels treballs actualment en curs. En tota aquesta zona ens centrem en l'excavació del que seria el barri portuari, per dir-ho d'una altra manera, el sector nord de la ciutat grega, que conformaria amb tot aquest espai que tenim aquí al darrere nostre, antic espai portuari, avui totalment transformat i convertit en terra de camps de conreu, però que antigament l'entrada d'aigua arribava fins tot aquest sector. Aquest és la part principal amb la qual ara ens trobem en el projecte i que conforma l'excavació en 4 anys de tot el que seria aquest barri nord i també l'excavació de part de la fondalada de l'antic port per recuperar una mica la topografia d'època antiga. Per entendre una mica el projecte de l'estudi del port natural d'època grega, hem de tenir en compte la transformació que ha sofert el paisatge en relació a fa 2.500 anys enrere. Tota aquesta zona que tenim marcada en aquest sector d'aquí seria l'entrada d'aigua, aquí el port entraria fins aquí, i avui podem veure que és o zona agrícola o el passeig, el front marítim que aniria de l'Escala a Sant Martí d'Empúries.